Tornem a estar aquí amb vostè. Recordem que CTV i és línia de servei i ara tenim la persona que ja quasi és de la plantilla d'aquesta casa. Però clar, ara ha canviat de responsabilitat amb el seu sindicat. Ell és el Carlos de Pablo Torrecillas. Sí. Bona nit, Carles. Bona nit. Te vas acomiadar que eres responsable de negociaciones colectivas en muchas cosas. Y ahora eres secretario general del Baix Llobregat. Com ha estat aquest canvi? Bueno, jo l'any passat era el responsable de política sindical de l'UGT del Baix Llobregat, encarregat de negociació col·lectiva, conflictes laborals, assessorament laboral, etc. El company Xavier Juanto, que era fins aleshores el secretari comarcal, secretari general, secretari comarcal, doncs, bueno, ell era treballador de la SEAT i en tot el procés de prejubilacions i d'expedient de regulació d'ocupació, doncs, bueno, li tocava i va deixar el càrrec i el secretari nacional de Catalunya m'ho va proposar, vaig acceptar i els companys del Baix Llobregat em van ratificar en la responsabilitat i res, això va passar el mes de maig i des d'aleshores amb noves responsabilitats, però bé, estic bé. Doncs molt bé, ara l'hem de presentar que ens acompanya el Carlos de Pablo Torrecillas, secretari comarcal de l'UGT Baix Llobregat. Per tant, amb ell anem a parlar d'aquelles qüestions que sempre preocupen els sindicats i a nosaltres i a vostès també. Com tenim el tema de l'atur? Com està la crisi? Van incrementant, no van incrementant? Hi ha brotes verdes, hi ha brotes blancos, hi ha brotes enganyosos? Què brotes hi ha? Primer de tot, s'ha de donar una xifra que és certa, però que dita aïlladament porta a donar una impressió que n'hi ha una situació diferent a la que de veritatment es dona. L'atur s'ha estabilitzat, és a dir, no creix. El Baix Llobregat en concret, en global, decreix una miqueta, no a les poblacions més grans, que encara creix una mica, però es manté. S'ha mantingut en el mes de setembre. Quin és el problema? El problema és que no es crea atur, no es crea ocupació, perdó, i l'ocupació que es crea no és ocupació de qualitat. No és ocupació de qualitat. És a dir, n'hi ha una dada que dita a la mateixa hora que diem la data anterior de que es manté l'atur, i és que durant aquest any s'han treballat moltíssimes menys hores en global per tots els treballadors que estan en actiu. Hi ha una xifra que és espectacular i és que si a l'àmbit estatal es comptabilitzessin com jornades completes, com treballadors en actiu, les hores que es van deixar de treballar durant l'exercici 2014 envers el 2013, tindríem 117.000 treballadors més a l'atur. Aquesta és una dada impressionant. Què vol dir? Doncs que estem, com ja deien l'any passat, en un procés de transformació del mercat laboral, més precaritzat i amb menys salaris. I aquesta és la realitat. Per tant, el problema ja no és si sortirem o no sortirem de la crisi, que aquesta és una qüestió, sinó la primera qüestió és com sortirem de la crisi. I sortirem de la crisi més pobres, treballant menys hores i sobretot amb menys qualitat en el lloc de treball. I aquesta és la situació. Segona pregunta, quan sortirem de la crisi? Bueno, ara es comença a moure la idea de que entrem a la tercera fase de la crisi econòmica a nivell europeu. És a dir, arriben notícies de que Alemanya entra en recessió. França està en una situació pràcticament de fallida. I Alemanya entra en recessió. Per tant, n'hi ha experts que ja diuen que entrem en la tercera fase de la crisi econòmica a nivell europeu. Per tant, els brots verds formen part de la dialèctica de l'Estat, del poder, perquè arriben les eleccions. I tenim aquesta idea de que quan arriben les eleccions s'han de donar bones notícies per generar un clímax que plantegi la possibilitat de que qui estarà al poder continuarà en el poder. És un exemple, i a més ho diuen obertament, com el tema de retiren la llei de l'avort, i tots sabem que el dia següent, si tornen a governar, posaran un altre cop, no sé si aquesta, però posaran una altra llei molt semblant, una altra reforma molt semblant a sobre la taula. No n'hi ha brots verds, el patiment de la gent continua i, en tot cas, el que estem és transformant el mercat de treball i el transformem precaritzant més. La dada és que s'han treballat 68 milions d'hores menys
Això Moltes és hores, moltes, bueno, l'equivalent a 131.900 treballadors a jornada completa. Clar, estem parlant de que la realitat no és que es crea ocupació, sinó que l'ocupació que es crea, perquè n'hi ha més gent que va a l'atur, es crea a temps parcial i a més a més es transformen contractes indefinits a temps complet per contractes a temps parcial, perquè va una reforma salvatge que deia que unilateralment, si n'hi havia causa, doncs l'empresari podia fer-ho. L'objectivitat, no? Sí. Doncs me sembla que vosaltres teniu ara una campanya entre mans Sí. que diu que voleu que el salari mínim interprofessional sigui de... Bueno, el que estem dient és que qui està pagant la crisi, l'altre dia el BBVA i Endesa van presentar, Endesa en particular, el major repartiment de dividends de la seva història. Estem parlant del sector energètic. Ara que és d'italiana. Sí, i estem parlant del sector energètic, i quan això és un tema que preocupa molt i estem parlant de... És un sector estratègic. Sector estratègic, i a més estem parlant de la pobresa energètica, estem parlant de que n'hi ha molta gent, no només aturada, sinó gent gran que amb les seves pensions no poden arribar a pagar la factura del gas. Doncs estem parlant de que Endesa ha fet el repartiment de dividends més important de la seva història. Els beneficis del Banc de Santander i del BBVA són espectaculars. Són espectaculars. I l'únic que tenim a sobre la taula és l'abaratiment del mercat de treball, la reducció dels salaris, l'empobriment de la nostra gent. Per tant, nosaltres hem iniciat una altra campanya, un altre cop, que va en la direcció de recuperar aquella campanya que vam fer fa uns anys dels mileuristes. Ja voldríem ara que els treballadors fossin mileuristes, nosaltres ja no signaríem, sinó que estaríem de festa celebrant-lo tot el mes, potser tot el 2015. Ja no parlem dels 1.000 euros, sinó que parlem de rescatar els salaris. Fem un anàlisi de qui ha pagat la crisi econòmica i fins on volem arribar. És primer una campanya molt estètica que parla de en què invertiríem un salari mínim de 1.000 euros i quines són les necessitats bàsiques que hauríem de cobrir amb aquest salari de 1.000 euros. I hem iniciat aquesta campanya, que és més bé una campanya de conscienciació de que ha arribat el moment de parar i de demostrar que de la crisi econòmica no se surt empobrint i matxegant a les classes més pobres i als treballadors i les treballadores d'aquest país. No, surten els rics més rics. Bueno, és el de sempre. Tornem a dir, és una broma de mal gust que s'estigui parlant en els ajuntaments, polítiques de proximitat, amb els sindicats de pobresa energètica, de com solventem tot això, i resulta que Endesa ha fet el repartiment de dividends més important de la seva història. Per tant, I que la llum s'incrementarà. Clar. I nosaltres hem iniciat aquesta campanya per conscienciar que a la negociació col·lectiva, que en la nostra reclamació s'ha de dir hem de sortir de la crisi, hem de garantir un mínim de supervivència, de cobrir les qüestions més essencials, ja no parlem de les qüestions essencials a les persones, i no renunciar a tot el que havien avançat en l'estat del benestar durant la darrera part del segle XX. Quines coses contempla aquesta campanya? Adreçada? A qui va adreçada? Va adreçada, evidentment... Campanya publicitària de televisions, fareu tritis en les vostres delegacions, en les seus de treball, els treballadors també faran. Qui s'implicarà en aquesta campanya? Bueno, lo de les televisions, aviam, nosaltres estem als mitjans de comunicació més directes a la gent. Sí, evidentment. Com el nostre. Nosaltres als mitjans de comunicació estem per lo dolent, que també en tenim. També en parlarem després, Sí, sí, cap problema. Del dinero de plàstic? Sí, que en tenim de dolent, però no de lo bo. No de lo bo, és a dir, no es parla de lo bo. Evidentment que a les redes socials i al centre de treball, que és on nosaltres arribem, estem fent una campanya molt forta, que és una, i torno a dir, és una campanya de conscienciació, és a dir, ja no hem de negociar convenis col·lectius, ja no hem d'acceptar precaritzar els salaris, és el moment de sortir de la crisi dignament i és una campanya molt, molt directament adreçada als mitjans de comunicació que ens permeten ser-hi, com aquest i com els molts locals,
mitjans de comunicació nacionals estan per altres coses, no només per la corrupció, sinó per altres coses, i evidentment als centres de treball, a les redes socials i en els mitjans típics que nosaltres Perquè, tenim. Carles, el salari mínim interprofessional, el nostre, és similar al que a Europa? No. No. Doncs no som europeus tots. No. Però estem a la zona euro. No, per aquesta No complir les normatives que ens dicta la comunitat. Haurien de donar normes també, això, Però la Unió Europea, i jo me'n recordo de quan que érem tots més joves i estaven intentant construir una Unió Europea. Nosaltres parlàvem, no sé si te'n recordaràs, de l'Europa dels pobles. Sí. I l'Europa de les persones. Aquesta no és l'Europa dels pobles i les persones, és l'Europa dels estats i és l'Europa dels grups financers. No és l'Europa de les persones. Aleshores, és una Europa molt dèbil que les persones acabaran canviant-la des de la lluita històrica dels treballadors i des de la lluita dels pobles. És a dir, que jo no tinc cap dubte que això el veurem, però evidentment no és veritat. N'hi ha una Europa a una primera velocitat, n'hi ha una Europa a una segona velocitat i després n'hi ha una Europa que no té velocitat, que fa molt de temps que no tenim velocitat. És a dir, en 5 anys hem perdut a l'entorn del 10-12% del poder adquisitiu en els salaris. Perquè els preus no han reduït? No, Aquí clar. està la cosa. Els preus pugen perquè quan et parlen de l'IPC, dins de l'IPC, què és el que puja? Doncs són els preus d'articles de primera necessitat, bé? Els altres són els que regulen i els que equilibren, els salaris baixen, és a dir, una persona avui a 1.000 euros fa molt menys que una persona fa 10 anys, molt menys, i aquest és un element estratègic, no és tàctic, és estratègic. La reforma laboral ha provocat que les empreses directament redueixin els salaris a les empreses que tenen més capacitat de reacció, les grans empreses, o entre un 5 i un 10%. En canvi, a les empreses petites, als sectors petits, empresa mitjana i petita empresa, estem parlant d'una reducció salarial d'entre el 25%, depèn del sector, i un 35%. Des de la reforma laboral, ja no estem parlant del poder adquisitiu en 10 anys, sinó de la reforma laboral des del 2012. La retallada a la funció pública en els funcionaris està a l'entorn del 25%, del 25%. Estem parlant d'una situació salarialment parlant, d'una precarització espectacular. I el que hem de fer ara és remuntar, directament remuntar. I quines expectatives teniu que això es pugui aconseguir? Perquè em sembla que els dirigents de les patronals, entre que no han de cobrar res perquè no saben fer res, els del salari mínim interprofessional, o que no s'ha de contractar una dona en edat fèrtil perquè pot quedar-se embarassada, que és disbarats que diuen determinades persones. Que sàpigues que la UGT de Catalunya ha pres accions jurídiques, ha fet una denúncia, estem parlant d'una qüestió penal i redireccionada per la gent de polítiques de gènere de la UGT de Catalunya i de la Valot. Incompleix les lleis d'igualtat. I és una barbaritat, és una autèntica barbaritat. Però és el que ens estan governant aquests. Aquests són el que volen aquest model de societat. Per aquests que una persona, que una dona estigui fent un programa de televisió com tu, és un esquema que no el contemplen. És a dir, forma part de tota la política. Recorda't que sempre han dit ens trobem no en un paquet de reformes concretes, ens trobem davant d'una contrarreforma al sistema democràtic. Exacte. Si alguna vegada hem tingut sistema democràtic, però si l'hem tingut, ens trobem una contrarreforma en aquest sentit. Doncs cada vegada que vulgueu nosaltres farem d'altaveu d'aquesta campanya que l'anomeneu Rescatem els salaris, mínim 1.000. Sí, i expliquem per què necessitem això. Sí, això que no ho has dit, per cultura... Habitatge, alimentació, roba i calçat, estem parlant aigua, llum, gas, estem parlant, fixa't, parlàvem abans de la pobresa energètica. Sanitat i copagament de taxes, perquè no ens oblidem que la sanitat pública l'estan perseguint. Per cert, ja saps que vam
fer des del Fons Social del Baix Llobregat, van crear la plataforma en defensa de la sanitat pública. Que això pública. n'hauré de venir a explicar amb la Pura algun dia. La Pura ha de venir, perquè és la que vam decidir que la Pura... És la Federació Comarcal d'Associacions de Veïns, la Pura és la seva persona responsable en aquest tema. Però tothom coneix la Pura. Sí, coneix la Pura. La Pura és una institució ja. Sí, ho és. Educació, però també perquè les persones treballadores tenen temps de poder disfrutar i tenir vida familiar, i això han de tenir capacitat per poder estar amb les seves famílies, temps lliure, etc. transport. Molt bé, ens anem a un altre tema que potser potser no és tan agradable, però l'hem d'abordar. És el tema de les targetes negres, blanques, grogues, és a dir, tot el tema de Bankia i els consellers que estaven, els que formaven part del Consell d'Administració, que tenen unes targetes, sí que dintre d'aquestes persones també hi hauria membres de UGT. Quina és la postura vostra? Què heu de dir respecte a aquest tema? Independentment, ja ho sé que serà que el reproveu, però què n'heu de dir? Perquè havies de pensar que avui t'ho preguntaria això, Carles. No, evidentment, i a més, no és que m'ho hagis de preguntar, sinó que nosaltres, abans que ens ho preguntim, hem de donar resposta i hem d'explicar i hem de dir el que sentim i el que sent la gent de la UGT, que són treballadors i treballadores que tenen el seu centre de treball i desgraciadament treballadors i treballadores que estan a l'atur i que en aquest procés han perdut la seva vivenda, per exemple, en mans d'entitats financeres com Bankia. Primer de tot, i jo crec que primer de tot, com responsable sindical, jo tinc un doble sentiment. Com responsable sindical no em queda un altre que demanar públicament disculpes i lamentar enormement que persones que han tingut responsabilitats a la meva organització hagin pogut fer coses com aquestes. El primer, demanar disculpes. Demanar disculpes perquè jo sempre he dit, i alguns companys m'ho retreuen, que la UGT no és patrimoni ni dels seus dirigents ni tan sols dels seus militants. La UGT té 135 anys d'història i la UGT és patrimoni dels treballadors i les treballadores d'aquest país. Per tant, aquella persona que per representar els treballadors i les treballadores, els afiliats i les afiliades a la UGT en un Consell d'Administració, el que sigui, hagi pogut tenir aquest tipus de prebendes i haver-les utilitzat, demanar disculpes a la gent. I demanar-les sincerament. Com a afiliat estic avergonyit i lamento haver compartit l'organització amb aquestes persones, que evidentment hauran de respondre, i aquesta és la segona part, on faci falta. Evidentment que hauran de respondre davant de la llei i davant de la societat, perquè no hem d'oblidar que mentre Bankia estava desnonant a famílies i rebent diners públics, de tots, i rebent diners públics, que és la segona part, i potser tant o més important que l'altra és desnonar famílies directament. N'hi havia persones que amb una targeta de Caixa Madrid, de Bankia, estaven fent despeses personals a luxes. De l'import de més d'un pis o de dos i de tres. Sigui el que sigui, però sobretot a luxes. Que està malament fer-ho de qualsevol manera, però a luxes. Jo crec que era patètic dir que una persona s'havia gastat amb aquesta targeta 80 cèntims en un tiquet de transport, que és patètic. Això és ruïn. És patètic, però a més, és que el mateix dia el senyor Rato, però que és igual, també n'hi ha persones vinculades a la UGT que ho feien, però estaven gastant diners en restaurants de luxe o comprant en grans superfícies coses de luxe. Per tant, dit això, demanar disculpes i demanar disculpes com dirigent sindical de la UGT de Catalunya i de la UGT, i després com a afiliat estar totalment avergonyit i lamentar que aquestes persones hagin estat a la meva organització. Segona qüestió, el sindicat ha d'actuar i ha d'actuar democràticament i sense pal·liatius. I el que ha de fer és suspendre automàticament de militància en aquelles persones que estiguin acusades de qualsevol qüestió d'aquestes, no només el tema de les targes, sinó també, per exemple, una persona que hagi comès un frau fiscal, i estic parlant ara d'un altre company que se li ha acusat, ell ho nega, però se li ha acusat, suspendre automàticament de militància a les persones que siguin acusades d'això
N'hi ha altres persones que ja directament la Comissió de Garanties ja pot actuar i expulsar-les si és necessari, és a dir, el procediment ja et pot iniciar perquè han reconegut públicament que han fet això. Per exemple, a l'antic secretari general de la Unió de Madrid. Aquesta persona ja ha reconegut que l'ha fet. Sí, vam veure tothom a la premsa el que va dir. Per tant, la Comissió de Garanties s'ha d'actuar. I mercantilment, el nom d'una empresa, el seu prestigi, la seva història, forma part del fons de comerç. És a dir, una empresa quan es ven, el fons de comerç té un preu. El nom de la UGT, per lo que representa per les persones que han donat, i no és demagogia, és veritat. La seva vida per mantenir. La seva vida defensant els treballadors i treballadores des de la UGT, el fons de comerç, el nom, el prestigi de la UGT ha estat greument tocat. Per tant, jo com a dirigent sindical, i així ho manifestaré i ho hem manifestat on ha tocat, si hem d'emprendre també accions legals o personar-nos en qualsevol procediment judicial perquè es depurin responsabilitats i es demani el ressarciment per lo que s'ha fet, que es faci. Jo crec que estem en un moment de canvi de model social i polític. Això, en l'antic règim, en el model antic, abans de que un president del govern vengués la Constitució espanyola, els poders econòmics de la City i de Brussel·les, aquest model era socialment admès, posem-lo així, entre cometes. Això ha canviat i hem entrat en un procés de transformació democràtica i política d'aquest país. Parlo de Catalunya i parlo també de l'estat espanyol i parlo de la Unió Europea. Per tant, aquesta transformació política i social i democràtica ha de passar per generar una nova situació que no permeti que n'hi hagi persones que arribin a aquest punt. Nosaltres, Carles, se'ns ha esgotat el temps. Queda pendent de parlar com a sindicat de tot el tema de la seguretat laboral i sobretot als hospitals, i no dic res perquè la cosa està molt així, ho abordarem el mes que ve, el tema de les condicions de treball i l'exigència de treballar de determinades maneres de tot el tema èbola i, diguem, coses. I també parlarem, a veure si s'ha solucionat el proper mes, del 9-N. Nosaltres hem de quedar aquí, t'hem d'agrair molt la transparència que fas i la sinceritat en les teves paraules respecte al cas que us preocupa i que ens preocupa, i sobretot farem difusió de la campanya de rescatem els salaris mínim 1.000. Doncs fins al mes que ve, Carles. Vinga, moltes gràcies. Nosaltres tornem d'aquí una estoneta amb un altre tema, el nostre grafòleg particular, el Germán Belda. Fins ara.